Transitem pels 180 dies de pandèmia i no hem de dubtar ni un sol segon en fer servir els recursos que estan a la nostra disposició, recursos ètics, científics, materials, intel·lectuals, per tal d'aprendre a ser persones menys violentes i poder superar molts obstacles. No hi ha res impossible, però tot i ser una espècie jove sobre el planeta, demà se'n pot anar en orris, desaparèixer a causa de la gran quantitat de bestieses que continuen fent. Ja he dit, en alguna ocasió, que el futur no el veig pintat de negre, però estem en un moment en què hem de transformar la nostra manera de viure i de tenir cura de la natura i del medi ambient. Cal abordar una nova fase de la nostra existència en aquest planeta que encara ens pot oferir horitzons esperançadors. A poc que deixem de fer a l'ACA.